Hola, avui farem un 2 per 1, com les ofertes que fan al supermercat, perquè parlarem d'un tema que treballareu en dues assignatures diferents, en coneixement del medi i en música. Sí, perquè avui anem a parlar del so i les seves característiques. Endavant! Estem envoltats de sons, sempre, a tota hora. Ara mateix esteu sentint un munt de sons. Fixeu-vos que he dit que esteu sentint, no escoltant. Espero que a mi sí que m'esteu escoltant, ara. Però, a més de la meva veu, també esteu sentint un munt de sons al mateix temps. Els cotxes que passen pel carrer, la remor de la classe de la vora, el so del llapis que li ha caigut a aquell del fons. El que passa és que tots aquests sons només els sentiu, no hi pareu atenció, ni us n'adoneu. En canvi, a mi sí que m'esteu escoltant. Oi? No us ha passat que la senyo a vegades està explicant alguna cosa i de sobte us pregunta, a veure, què acabo de dir, I no sabeu respondre, que sí? Sí, no dissimuleu. Què passa? Doncs que sí que l'estàveu sentint, però no l'estàveu escoltant. Vet-ho aquí. Per començar, hem de saber que el so és la sensació produïda al nostre òrgan auditiu per la vibració dels cossos. Perquè un so existeixi, perquè hi hagi alguna cosa que soni, hi ha d'haver moviment. És a dir, alguna cosa que es mogui, que vibri. Sense moviment no hi ha so. I perquè hi hagi algun cos que vibri, hi ha d'haver algú o alguna cosa que hi apliqui alguna força, que la posi en moviment. Com aquesta guitarra. Veieu? Això és un instrument musical, és a dir, un instrument fet per a que soni. L'escoltem? No oigo nada. No sona. Perquè soni, les cordes s'han de bellugar, s'han de moure, han de vibrar. I perquè això passi, perquè les cordes vibrin, hi ha d'haver algú que les posi en moviment, que les toqui, que les faci vibrar. Heu vist? Ara sí que sona. Ara que les cordes ja s'han posat en moviment perquè jo hi he aplicat una força, necessitem un medi per on el so de la guitarra viatgi fins a les nostres orelles. Normalment aquest medi és l'aire. Ja vam explicar en el youtubemestre de la matèria que l'aire també és matèria. I com tota matèria, està formada per partícules. Doncs, quan la corda es mou, fa bellugar aquestes partícules de l'aire que té més a la vora i que es van movent en forma d'ona. De la mateixa manera que passa quan llancem una pedra a l'aigua, que es formen unes ones, oi? Mireu les ones. O quan juguem a todes, on veiem que si una en toca d'altres, les fa bellugar. O com les fitxes d'un dòmino, que si les posem dretes una al costat de l'altra i fem caure la primera, es van movent totes. Doncs això és el que passa amb les partícules de l'aire, que fan que el so de la corda viatgi fins a la nostra oïda. Mireu aquest vídeo i després em direu si heu notat res d'estrany. Mireu. Què? Què hi heu vist d'estrany? Potser pensareu, home, que és una pel·li. No existeixen naus de guerra a l'espai. Ja, però avui no parlem de guerra, oi? Parlem del so. Va, que us ho dic jo. Que a l'espai no existeix el so. Aquest soroll de bombes i metralletes i de les naus amunt i avall no el sentiríem si fóssim a l'espai. Per què? Correcte. Perquè a l'espai no hi ha atmosfera. És a dir, no hi ha aire. I si no hi ha aire, el so no pot viatjar. Així doncs, a l'espai, el silenci és absolut. Però no només per l'aire pot viatjar el so. També ho pot fer per altres tipus de matèria, com l'aigua, el ferro, etc. La velocitat en què viatjarà el so
des d'allà on es produeix fins a les nostres orelles, dependrà del tipus de matèria pel qual viatgi. En els sòlids, com el ferro, les ones sonores van a gran velocitat. En els líquids, com l'aigua, van una mica més lentes. I en els gasos, com l'aire, és per on van més lents, més a poc. No sé si heu vist mai, en una pel·lícula de l'Oest, que els indis, per saber si s'acostava un tren, posaven l'orella a la via, que és de ferro. I així podien sentir si venia el tren molt abans que escoltant normal, per l'aire. Perquè, com he dit, pel ferro el so viatja molt més ràpidament. Una manera de saber a quina velocitat viatja el so és comprovar el temps que passa entre que veiem un llamp en una tempesta elèctrica i en sentim el tro. La veritat és que el tro i el llampec es produeixen alhora, al mateix temps. Què passa, doncs? Per què veiem abans el llamp? Perquè la llum que ens permet veure el llamp viatja en una velocitat molt superior a la del so, que viatja més lentament. Per saber a la distància en què s'ha produït un llamp, només cal comptar els segons que passen entre el moment que veiem el llamp i quan sentim el tro. I després ho dividim entre 3. Provem-ho, mirem-ho al vídeo. Heu vist? Han passat 3 segons des del moment que hem vist el llamp a quan hem sentit el tro. Voldrà dir que el llamp ha caigut a 1 quilòmetre d'allà on hem gravat el vídeo. I això per què serveix, em direu? A més de saber a quina distància s'ha produït un llampec, té alguna utilitat pràctica? Doncs sí, ara us ho explico. Segur que tots sabeu què és l'eco, oi? De l'eco també en podem dir tornaveu en català, a mi m'agrada més. L'eco és un fenomen relacionat amb la reflexió del so. Si estem en una cova o en una sala gran buida o a les muntanyes i cridem ben fort, el crit que fem torna a nosaltres. Això és degut a que les ones sonores que hem produït en fer el crit xoquen contra les parets de la sala, de la cova o de les muntanyes i reboten i tornen a nosaltres. Ens arriba en forma d'ona sonora reflectida. Aquest fenomen té moltes utilitats. Per exemple, en els vaixells, que tots duen un aparell que es diu sonar. El sonar significa navegació per so. És l'acrònim de Sound, Navigation and Raining. Espero que la senyoreta d'anglès no m'hagi sentit pronunciar això. És un aparell que serveix per detectar submarins, mines o qualsevol objecte o massa que hi hagi sota l'aigua, com bancs de peixos, per exemple. Des del vaixell s'emeten uns sons que travessen l'aigua, xoquen amb les coses que hi hagin en el fons i tornen al vaixell en forma d'eco. El senyal, llavors, es pot veure en una pantalla traduït en imatges. I per què en diem eco d'aquest efecte? Doncs això ve de la mitologia grega. Va, que us ho explico. Hi havia una vegada una vella nimfa anomenada Eco. De la seva boca sortien les paraules més belles i transformava fins i tot les més ordinàries en preciosos sons. Zeus, el rei dels déus de l'Olimp, va caure rendit als seus encants. Se'n va enamorar. Però la seva esposa Hera, estava casat, que estava boja de gelosia, va castigar Eco traient-li la veu i fent que només pogués repetir la última paraula que pronunciés el seu interlocutor amb aquell qui estés parlant. Passat un temps, la nimfa es va enamorar d'un bellíssim pastor anomenat Narcís. Un dia, en Narcís era al bosc i va sentir un sorollet. Era l'Eco, que l'estava espiant, i Narcís va cridar: «Que hi ha algú, per aquí!» I ella només podia anar dient: «Aquí, aquí, aquí», perquè era l'última paraula que havia dit en Narcís. Llavors el Narcís va dir: «Però tu qui ets?» I ella:
ets. Clar, en Narcís es pensava que a aquella noia li faltava un bull i la va rebutjar. La pobra Eco, avergonyida, es va amagar en una cova fins al final dels seus dies. Doncs per aquesta història, d'aquest efecte, en diem eco. I fins aquí la primera part d'aquest youtubemestre dedicat al so. A la segona part parlarem de les característiques o qualitats del so. No us el perdeu. Ciao!